Gràcies, Rosa Maria Corinas, presidenta d'Òmnium Cultural de Tarragona. Gràcies, Carles Xavier Gómez, coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana a Tarragona. Gràcies pel vostre lideratge, per la vostra perseverança. Gràcies a tots vosaltres per ser avui aquí també. Aquí deixem la paraula, les lletres que formen la paraula llibertat, amb les espelmes i amb la llum que arribarà segur a les presons de Soto del Real i d'Estremera. Acabem aquest acte en record a Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras i Joaquim Forn amb el cant dels Segadors, l'himne nacional de Catalunya. Gràcies a tots per la vostra assistència. Aquí seguim, perseverants, buscant la llibertat.